La realitat és que al darrere de la lluita contra les desigualtats socials, que més o menys ve a buscar tota la gent que treballa en el camp de la solidaritat, i la lluita contra les agressions en el medi ambient, hi ha un denominador comú que és que som una colla de gent que seguim aquella dita catalana que no es pot matar tot el que és gras. És a dir, no està gens bé com es gestiona el sistema que permet que l'ambició desmesurada causi tants mals, tant en el medi ambient com en les persones. I aquest denominador comú és el que crec que l'agenda llatinoamericana ha sabut plasmar en totes les edicions, 30 edicions d'aquesta agenda, en una clara simbiosi entre un aspecte i l'altre que tenen aquest denominador comú. Res més, només desitjar-vos que gaudiu molt d'aquest acte. Per la invitació a participar en la presentació de l'agenda llatinoamericana. Ho faig amb molt de goig per 3 motius. D'una banda, per la seva voluntat pedagògica de transformar consciències, que trobo esplèndida. En segon lloc, per el seu compromís amb la solidaritat, amb la creativitat i amb l'esperança. I en tercer lloc, perquè com els que estem compromesos en la cultura catalana, ens fa molta il·lusió que, a més en català i en portuguès o brasilè, vull dir en castellà i brasilè o portuguès, també estigui en català. Em fa molta il·lusió i és lògic per l'aportació d'en Pere Casaldàliga, però també voldria insistir o voldria introduir que una figura valuosa en aquest camp, que és l'economista Joan Martínez d'Alier, que acaba de rebre el Premi Internacional Balzan, que es dona a Itàlia, que és un premi internacional molt conegut per les seves aportacions a l'economia ecològica. Va ser un dels pioners en aquest camp, ha fet treballs molt interessants i és un dels clàssics d'estudiosos dels reptes ambientals, ciències socials i humanitats. És un nom que convé recordar, Joan Martínez Alier. Jo aquí parlaré breument unes breus pinzellades sobre tecnologia, sobre espiritualitat i sobre incertesa. I acabaré, si hi ha temps, llegint uns fragments d'un poema d'Ernesto Cardenal dedicat al bisbe Casaldàliga, que potser no és prou conegut, jo el vaig descobrir fa relativament poc. Bé, comentari sobre la tecnologia, 3 apunts simplement. La tecnologia ja no és una eina, ja no és un instrument, sinó que és una atmosfera. Sense un instrument pots viure, incòmodament de vegades, però sense una atmosfera no pots viure. I de mica en mica la tecnologia s'ha anat transformant en una atmosfera que ens condiciona, Diana, cognitivament i tot. I fins i tot ens condiciona vitalment. Potser alguns de nosaltres no hi seríem, per exemple, sense les vacunes o sense els antibiòtics. Haurien mort els nostres pares i nosaltres ja no hi seríem, potser. I després, certament no ens estaríem trobant com ens estem trobant sense la tecnologia. Així la tecnologia ha tingut una potència immensa. En segon lloc, la tecnologia, amb les seves promeses, amb les seves esperances, té un problema fonamental i és que va retardant el debat ètic, que és un debat fonamentalíssim. És a dir, la tecnologia ens vol fer creure que les seves solucions són les úniques, són les més importants, però si no progresséssim més en tecnologia, però repartíssim millor amb més justícia els recursos que hi ha i la riquesa que es crea, el món milloraria molt. Si poguéssim eliminar les guerres, poguéssim eliminar la fam sense necessitat de ni un gram més de tecnologia, el món podria millorar molt. I és un debat, el debat ètic, que em sap molt de greu,
que es vagi retardant indefinidament a causa de les promeses de la tecnologia. Això t'ho arreglo jo amb més tecnologia. La tecnologia pot fer molt, és una gran portadora d'esperances, és fins i tot un element de l'espiritualitat contemporània en certs sentits, però no pot retardar més temps aquest debat ètic, que és una cosa que fa precisament l'agenda llatinoamericana, influir, introduir, crear consciència d'aquest debat ètic. I en tercer lloc, la imprevisibilitat de la tecnologia. Fent tecnologia amb la millor voluntat del món, amb la màxima voluntat de servei, pot ser a llarg termini grans disbarats. Per exemple, els clorofluorcarbonats es van fer sobretot per poder optimitzar els fluids refrigeradors, refrigerants, de manera que algú que vulgui millorar la qualitat de l'alimentació al tercer món hauria de donar la benvinguda a aquells gasos. Ningú no imaginava que a la llarga, per acumulació, al cap de molts anys hi hauria aquells efectes secundaris de disminució de la capa d'ozó. Bé, aquests eren els 3 apunts sobre tecnologia. Tecnologia com a atmosfera, com a retardadora del debat ètic i com imprevisible. El segon punt que volia tractar era el que tracto en l'escrit en què vaig contribuir a l'agenda. És a dir, el paper de l'Església o del cristianisme en el debat, en la preocupació sobre el medi ambient. Es parla molt de l'encíclica Laudato Si, que té molts mèrits, però a mi el que m'agradaria destacar és que la preocupació per l'ambient forma part des de fa més de 50 anys de les encícliques, de la teologia ortodoxa i dels documents del Consell Mundial de les Esglésies, que són 3 grans fronts, diguem-ne ortodox, catòlic i protestant, del cristianisme. I en tots aquests 3 fronts va sortint el debat de l'ambient. Aquí, en l'encíclica Populorum Progressio de Pau VI i Octogèsima Adveniens de 1967 i de 1971, respectivament, ja comença a sortir el tema ambiental. Llavors surt en relació amb la descolonització. Surt el tema ambiental en relació amb l'explotació agrícola i minera de les antigues colònies i que encara es prolonga en els nous països que van apareixent en la descolonització. Recordo que Greenpeace es funda a 1971. Recordo que aquesta Octogèsima Adveniens encíclica és de 1971, lleugerament anterior a la fundació de Greenpeace. Això. En segon lloc, Joan Pau II, per exemple, a Sollicitudo Rei Socialis de 1988 i a Centesimus Annus de 1991, ja dedica seccions de l'encíclica a recordar els problemes de la intervenció tecnològica en la naturalesa, parlant també de la desaparició d'espècies, i en la conveniència de fer una ecologia que pensi no només al planeta, sinó també en els pobres del planeta, que és un tema que reprès amb més vigor i més amplitud i més actualitat, naturalment, el papa Francesc, perquè les condicions porten cap aquí. I en tercer lloc, Benet XVI, a Caritas in Veritate, 2009, també incideix en el tema de l'ecologia. Vull dir, el tema de l'ecologia no és un intent del papa Francesc de fer-se simpàtic a certs sectors de la societat i sensible a unes determinades problemes socials, sinó que ja és tota una línia que ve de lluny de preocupació per aquests temes i que el papa Francesc expressa molt bé. I, en tercer lloc, volia comentar algunes de les incerteses referents a l'escalfament terrestre i al canvi climàtic. Massa sovint parlem només de CO2 i hauríem de parlar també del metà. El metà, el CH4,
té una incidència més profunda que la del CO2 en l'escalfament terrestre. Una molècula de CO2 a més de l'atmosfera dura en termes mitjans de l'ordre de 35-38 anys, en termes mitjans, naturalment. Una molècula de metà dura menys. Ara bé, el seu efecte, l'efecte segrestador de calor, l'efecte d'aturar la radiació ultraviolada és més gran en la molècula de CH4 que en la de CO2, a causa dels nivells quàntics d'aquestes molècules. Perquè, en definitiva, això és una conseqüència de la interacció quàntica entre les molècules i la radiació. Bé, llavors, un dels grans problemes i de les grans incerteses és que, per exemple, l'any passat es va emetre aproximadament, per unes estadístiques que llegia aquí, un 81% de CO2, dels gasos d'efecte hivernacle, un 10% dels de CH4 i després uns gasos d'òxids nitrosos i de gasos amb fluor. Ara bé, com que l'efecte global del metà és més gran que el del CO2, encara que hagis emès 8 vegades menys CO2, els efectes del metà que s'està emetent seran de l'ordre d'unes 10 vegades més gran que el del CO2. Dic això no com a cosa purament tècnica, sinó perquè una de les grans incerteses d'aquest moment que dèiem de no retorn és què passarà amb el permafrost, amb el permagel, amb el gel permanent que hi ha, per exemple, a Sibèria, que hi ha a Alaska, que hi ha a la part del nord del Canadà. Si es fon el gel del tot d'aquestes zones, hi haurà una part de metà que en sortirà, que vindrà de la vegetació morta que hi ha enterrada sota aquesta capa de gel. I si comença a sortir metà que hagi vingut de la descomposició d'aquestes coses i comença a sortir metà de cop, llavors realment el problema de l'escalfament s'augmentarà en un factor extraordinari. Això no és per fer por a ningú, però és una de les grans pors que hi ha naturalment de no augmentar massa la temperatura del planeta, la temperatura mitjana, perquè si es dona això augmentarà molt. Una segona gran incertesa està relacionada amb els corrents marins. I amb els corrents marins perquè la convecció termohalina que mou el corrent del Golf i altres corrents i que suposen una redistribució de l'energia terrestre, del calor terrestre, això es pot veure molt afectat per l'escalfor. Per exemple, si aquesta escalfor l'aigua va més calenta, llavors li costa més d'enfonsar-se i de tornar en forma d'aigua freda i per la part subterrània, per la part submarina, cap a la banda del Golf, altra vegada, el Golf de Mèxic, a tornar-se a carregar d'energia i tornar-la a portar cap als pols. Bé, llavors hi pot haver un moment que aquests corrents quedin tallats i que el corrent del Golf quedi tallat. I això, si passés això, no sabem exactament què passaria. Una cosa que passaria seria, naturalment, que la capacitat d'absorbir CO2 disminuiria molt. Com més calenta l'aigua, menys CO2 absorbeix, però es podria donar la paradoxa que l'haver eliminat aquest flux de calor des dels tròpics fins als pols, el nord es tornés a congelar i vingués una altra època glacial. De manera que quan comences a mirar passen realment moltes coses, hi ha moltes incerteses, la tendència a pujar és clara, però he esmentat aquests petits factors simplement per recordar que tot està interconnectat, que hi ha interconnexions poderosíssimes però que nosaltres no veiem, no percebem i que poden dependre de molt pocs graus, perquè si escalfes l'aigua d'una dècima de grau sota zero a una dècima de grau sobre zero, l'efecte és enorme perquè passes de tenir gel a tenir aigua líquida, de manera
que són factors molt importants. Bé, llavors, aquests eren els 3 temes que volia tocar. Els comentaris sobre la tecnologia, els comentaris sobre l'espiritualitat, destacant que aquesta preocupació per l'ambient ve d'en fa molt de temps, i recordem que la preocupació per l'ambient no ha tingut sempre els mateixos focus. En una època, la gran preocupació ambiental van ser les proves nuclears que es feien. En altres èpoques van ser la sobrepesca, que continua sent un problema, va ser la sobreexplotació minera, que continua sent un problema, va ser la contaminació sòlida i líquida, que continua sent un problema, i ara s'hi ha afegit la contaminació per gasos, que és la que crea els nous problemes. De manera, no pensem només en l'escalfament global, pensem que des de fa molts anys hi ha problemes amb la interacció amb el planeta. I finalment, acabo llegint els fragments d'aquesta epístola a Monseñor Casaldàliga. Y diu, he visto una foto suya a orillas del Araguaia, el día de su consagración con su mitra, que como sabemos es un sombrero de palma, y su báculo un remo de la Amazonia. Y he sabido que espera ahora una sentencia del tribunal militar. Bé, això és interessant, quan vaig llegir això, em va sorprendre aquest ús de la mitra com a sombrero de palma i del remo de l'Amazònia com a bàculo, perquè després em va fer pensar quan el papa Francesc va a la illa de Lampedusa i fa servir d'altar una barca, és a dir, en el sentit que estan en el mateix esperit d'aprofitar la presència, la proximitat a la gent. Usted es poeta, continúa dient el cardenal, y escribe metáforas, pero también ha escrito la esclavitud no es una metáfora. La policía militar le ha dicho que la Iglesia solo debe cuidar a los espíritus, que és el que molts diuen ara el papa Francesc amb aquesta encíclica. Usted solo, en la casa de la misión rodeada de selva. Es la hora de los espías y de los pistoleros de las compañías. ¿Es un amigo a la puerta o el escuadrón de la muerte? Usted ha escrito, maldita la propiedad privada. Para los comunistas Dios no existe sino la justicia. Para los cristianos Dios no existe sin la justicia. Monseñor, somos subversivos. I això hi va contestar en certa manera el Casaldàliga amb un poema en castellà que es diu Canción de la hoz y el haz. Això ho poden veure, per exemple, si van a la Fundació Joan Maragall, a la pàgina web, veuran que fa poc hi vam penjar un homenatge, un recital poètic d'homenatge a l'Ernesto Cardenal i al bisbe Casaldàliga, que és molt interessant. I ell diu, con un callo por anillo, Monseñor cortaba arroz, Monseñor martillo y hoz. Me llamarán subversivo, yo les diré, lo soy, por mi pueblo en lucha vivo, con mi pueblo en marcha voy. Tengo fe de guerrillero y amor de revolución, y entre evangelio y canción sufro y digo lo que quiero. Si escandalizo, primero quemé el propio corazón al fuego de esta pasión, cruz de su mismo madero. Incito a la subversión contra el poder y el dinero. Quiero subvertir la ley que pervierte al pueblo en grey y al gobierno en carnicero. Mi pastor se hizo cordero, servidor se hizo mi rei. I així continua. Vull dir que és una cosa molt potent, i llavors ja que parlàvem del bisbe Casaldàliga, doncs m'agrada recordar aquest llarg homenatge, perquè el poema de l'Ernesto Cardenal té 7 pàgines d'homenatge al bisbe Casaldàliga. Val la pena llegir-lo, naturalment és massa llarg, però en aquest moment, des de l'agenda llatinoamericana que ell també va impulsar, doncs és bo retre-li aquest homenatge. I finalment l'agenda d'una banda ens invita a actuar dia a dia, però d'altra banda, com s'ha dit, també aquest dia a dia ens va recordant una sèrie de fites i recordar aquestes fites també contribueix a recordar aniversaris, coses que van passar en aquella data, també influeix en la manera espiritual com vius aquell dia. Si quan t'has llevat llegeixes va passar aquesta cosa, va passar l'altra cosa, aquell dia realment doncs, el veus de manera diferent.
que és el que feia el santoral. El santoral també, evocant a una sèrie de sants, em volia recordar també no només uns noms, sinó unes vides, unes energies, uns ímpetus, uns sacrificis que eren extraordinaris, i això contribuïa a l'espiritualitat del dia. I ara ho fa potser d'una manera més propera a la gent, aquesta gent de llatinoamericana, a la que jo des d'aquí reto homenatge. Moltes gràcies. El que sí que volia destacar de l'article que vas fer, David, a l'agenda llatinoamericana, és que hi havia un enfocament que no és gaire usual amb la qüestió del medi ambient. I és que generalment es critica el mal sobre el medi ambient o per inconsciència, allò que dius, els efectes secundaris de la tecnologia, perquè en certa manera hem estat imprudents els humans, però també el mal que es fa sobre el medi ambient simplement per l'ambició monetària, és a dir, simplement per l'ambició crematística. No? I això, el que em va agradar de l'escrit que hi vas fer és el que vas posar de relleu, que és que això, a part de ser dolent, moralment, si voleu, espiritualment, és reprovable. O sigui que aquesta dimensió espiritual, aquesta dimensió moral, em va agradar moltíssim perquè normalment des del medi ambient ataquem aquesta actitud des d'un punt de vista ideològic, no moral. I em sembla que també és rellevant. Sí, efectivament, crec que, com comentava abans, el problema ètic és un problema important. I llavors el problema ètic a vegades es reflecteix en destrucció de bellesa i en destrucció de possibilitats per als altres. I això ho sabem des d'abans del canvi climàtic, en com s'ha actuat sobre la costa mediterrània i com s'ha actuat, diguem-ne, urbanísticament sobre la costa mediterrània, i fent llocs on abans hi podia anar la gent i podien fruir d'un espai d'una bellesa, i llavors han anat a construir precisament allà, s'hauria pogut construir una mica més endintre, però per voracitat econòmica, per poder-ho adinerar més, anaven a fer-ho sobre l'espai més vell, i això sempre ha passat al llarg de la història, però ara més acusadament, i això té una dimensió moral també. Molt bé, David, moltíssimes gràcies.